veure, aquí tenim els dos experiments de tensió superficial. Mireu, això és aigua. Posem aigua. Fins a dalt, fins a dalt, fins a dalt. Més. Ja, no sé si s'aprecia, però què passa? Que no podem posar res més aigua. A veure, anem a posar un poquet més. Ja no es pot, oi? Veieu? Vale. El que anem a fer ara és com hem fet en el cul, Anem a intentar ficar més aigua. Totes les gotetes, veieu? Se van apretant. I cap més. Així, fins que es forma una capa com si fos una bamulla. Heu de mirar-lo així i veieu que fa una forma així. Continuem, No cau encara, Vinga, va, un poquet més. Si us poseu de costat, veureu com fa la forma cap a dalt. Això és perquè totes les gotetes cada vegada s'ajunten més i tenen més força. El segon experiment de tensió superficial. Necessitem llet, colorant alimentici, jo tinc roig, blau i groc. Després tinc sabó i tinc això per agarrar la llet. Vale? Com ho fem? Superdivertit, I la fiquem ahí. Fiquem un més. S'ha d'omplir bé el plat. Més. Puguem més. Estem. Que això mola molt bé. Ja està. Ja hem posat la llet, no? Doncs això. I deixem ahí que ja no es queda. I ara el que fem és agarrar un colorant i fiquem un poquet. Un poquet aquí. Un poquet aquí. Veieu que es queda en la superfície? Aquí i anem fent dibuixos. Vale. Ja està. Ara vaig a agarrar el groc. A veure què hi passa. Ui. I ara vaig a agarrar el roig.
S'ha quedat superbonic, Bueno, m'ha quedat. Quina obra d'art. Sí? I ara, amb un poquet de sabó, això és sabó, el que utilitzem per rentar els plats. Veieu què passa? Veieu com es desfà? I queda de diferent manera. Espero que us hagi agradat, val? I espere les fotos de les vostres obres d'art de tensió superficial. Un beset, adeu!